participar en les manifestacions de la Primavera Valenciana, especialment per les càrregues que havien succeït els dies anteriors, perquè jo vaig anar el tercer dia allà, i em va parecer tan lamentable l'actuació de la policia contra els alumnes del Lluís Vives i altres instituts. La meva germana estava en Lluís Vives i em contava cada història del que estava passant. Policies dient als alumnes no tienes cuerpo ni de puta, mora de mierda, una xiqueta d'un país àrab, i a banda per les retallades de l'educació del govern valencià i del govern central, evidentment, però especialment el que em va motivar a anar el divendres a manifestar-me va ser especialment les càrregues policials que van haver els 2 dies anteriors, que van ser fortíssimes. L'actuació de la policia no estava gens justificada perquè, de fet, un alumne, la primera detenció diuen que va ser un alumne del Vives que va mossegar teòricament a un policia, i segons la meva germana, que va veure aquesta situació, era un alumne company de la meva germana, el xaval no va mossegar la policia en cap moment. La policia va haver d'agarrar a un o dos o un grup de gent per a demostrar la seva força i portar-se-los als furgons policials i arrear-los. Això no és la policia en si, això reben unes ordres de la delegada del govern, Paula Sánchez de León, que se va demanar la seva dimissió i tal i qual, però ja com si no passa res mai. La Primavera Valenciana sí que en aquest moment va suposar alguna cosa més que una simple manifestació o que un simple seguit de manifestacions, perquè cada volta n'hi havia més gent. Va ser un moviment que es va estendre, va partir de Lluís Vives i es va estendre als altres estudiants d'altres instituts i estudiants universitaris, i després gent major, gent adulta i gent inclús flautes, que es sol dir, professors, inclús va arribar a altres parts d'Espanya, no les manifestacions en si, però sí la informació, inclús va eixir en el New York Times, en periòdics alemanys i tal, i sí que va ser un moviment que va tindre molta repercussió en aquest sentit. El que passa és que 2 anys després, dius, sí, va suposar encendre una metxa, però sempre te dona la sensació que després de tot el que se va viure i les coses que han passat de fa 2 anys, ara, que les retallades han continuat i que tot està igual de mal o pitjor, dius, és que t'entra ganes de fer una segona Primavera Valenciana, però el desgast que va suposar allò també de totes les denúncies posteriors, a voltes sembla que dius que t'has quedat curt o que encara falta alguna cosa més. Jo anava el divendres dia 17, a manifestar-me per les carreres policials i contra les retallades en l'educació, i vaig anar al Lluís Vives, al carrer Xàtiva, tal i qual, i vam estar ahí concentrats un temps determinat, no recordo quan, i a partir d'un moment la manifestació, la concentració va seguir pel carrer d'Alacant, pel carrer Cádiz, fins al carrer Sapadors, que és on està la comissaria. I anàvem escoltats en tot moment per un rengló de policies a un costat i altre rengló a l'altre costat. Anàvem com borregos caminant cap allà, vam pegar al carrer Sapadors, i va haver un moment que alguna gent es va dispersar i tal, però el gros de la gent, que eren 200 i pico persones, ahí es van quedar i la policia en fer. Ja, jo recordo que feien una hora o no sé què, i mos van rodejar a tots, i a partir d'ahí ningú podia eixir. I ahí va haver situacions de tot. Jo estava dins de lo que cap, estava amb una amiga i estava en una situació prou calmada, però jo veia gent, xiquetes de 14, 15, 16 anys, allà atrapades, plorant, perquè els policies no deixaven eixir, ni entrar, ni res. I vam estar un bon rato i al cap d'una estona vegem que uns policies agarren un grupuscle de 5 o 6 persones, clar, sense saber per què. I aquestes 5 o 6 persones els agarren i, clar, les persones intenten defendre's, i van agarrar en les porres i van pegar-los. El tema és que el que anaven a fer en aquest moment no era ni retindre-nos ni res, sinó era demanar-nos el DNI per a denunciar-nos i al carrer, i ja fora. I això és el que vam fer, i a partir d'ahí ja està denunciat per tot el que m'ha plegat de desorden público, tema de contenedores, insulto a l'autoritat, quan estàvem ahí, i de tema de contenedores, de desorden público i de tal, res. Recordo-me, curiosament, les veïnes i veïns del carrer Sapadors
baixamos, clar, era hora de dinar, bueno, era hora de dinar, eren les 3, les 4, les 5, ningú sense dinar ni res, i la gent de tal per en cordes, baixamos Fantes, Coca-Coles i tal. Bueno, doncs jo he estat visquent durant 2 anys en l'estrès un poc en el cos, no? Que sempre arribava una cartera a casa, una senyora cartera, en certificats, tenia una carta certificada, i era sempre de l'administració, delegada del govern, tal i qual. Está usted denunciado, tiene que pagar entre 300 i 6.000 euros. I bé, els advocats hem estat durant 2 anys en recursos, un recurs i que te l'anul·laven, i un altre recurs, i ara no me recordo la quantitat de recursos que hem hagut de fer, sempre en tal de l'administració l'únic que volia era que pagaren, no? Que pagaren, i els advocats ens deien no heu de pagar res perquè no heu fet res. Les xarxes socials van ajudar a fer més gran el moviment, perquè si no hagueren existit les xarxes socials en aquest moment sols haurien pogut estar, diguem, els alumnes del Vives i poca cosa més, no? Gràcies a les xarxes socials va fer que aquest moviment s'estendera a la resta d'estudiants i a altres capes de la societat, no? Però sí que voldria afegir una cosa, i és que les xarxes socials per si soles no són res, vull dir, si mos conformem en fer tuits o en indignar-nos per Twitter o per Facebook i tal, i deixem ahí les coses, no, això és el perill entre cometes, no? que comporten. En aquell moment l'actuació política va ser nefasta, la delegada del govern manant les ordres i el policia, el cap del policia dient que l'enemigo, l'estudiant és l'enemigo i tal, això va ser lamentable, no? El que passa és que no seria bo generalitzar, no? Quan es parla de la classe política i tal, perquè al final això acaba provocant un distanciament del personal, de la gent, de la ciutadania amb tots els polítics, i acaba generant les abstencions i tal, que al final acaben per beneficiar els majoritaris i a la casta política que ens governa i que va provocar aquestes situacions lamentables de la Primavera de València.